Cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Què tal? Benvinguts una altra vegada. Soc el Jordi Abad, us parlo amb molt de gust i estic content de que puguem rebre novament a les persones del grup Lactesfera que estan fent una tasca de divulgació envers la lactància materna molt important i ens estan obrint el panorama i ens estan fent llum sobre el tema i estem molt contents de que així sigui. Són la Sarai de la Fuente, metge. Què tal, Sarai? Hola, què tal? La Sara Pastor, metge també. Hola. Benvinguda. I el Josu Molero, llevador. Hola, què tal? En el programa passat estàvem parlant de la primera hora i aquí entusiasmats amb el tema i el Josu es va quedar amb una idea al cap que no ens va donar temps a desenvolupar. Explica'ns allò que ens estaves dient del contacte. Sí, en el programa anterior comentàvamos que el bebé al nacer se encontraba ante un ambiente traumático porque era un ambiente con mucha luz, frío, y que para él era también complicado y era cansado. Y decíamos que era importante en esos casos que el bebé se colocara en piel con piel, con la madre, que estuviera calentito, pero considero que además de todo eso es muy importante cambiar el modelo del parto. Es importante para el bebé no solo estar piel con la madre y estar calentito al nacer, sino que los partos sean en ambientes tranquilos, de confianza, en el que la madre esté segura, con poca luz y en los que haya poco ruido, que no haya miradas indiscretas, que se genere una conexión entre el padre y la madre. Y todo esto facilita que el bebé al nacer, junto con la madre, creen un vínculo mucho mayor que el que se puede generar en un ambiente que es mucho más traumático, más frío, con muchísimos profesionales dando vueltas. Aquest aspecte que ens està fent esment el Joshua és important, perquè els nens, quan neixen, se'ls hi fan una sèrie de proves, que si s'han d'agafar d'un dit per veure si la mà té força, que si els punxen per veure no sé què, que si els pesen, que si els quina talla fan, que si no sé quantos, i el nano que estava allà tranquil·let, allà dins, després d'haver fet un esforç enorme, perquè, a veure, nosaltres sabem que la mare físicament fa molt d'esforç, però és que el nano també fa un esforç enorme i té que empujar i té que anar cap a fora i se li deu posar un mal humor i a sobre que està d'aquest mal humor a sobre ara l'agafen i ara el netegen i ara l'aspiren i ara no sé què. Això és un estrès. De ahí la importancia de no hacerle nada al bebé que no sea necesario o no sea estrictamente necesario a nivel médico. Si el bebé nace correctamente y se adapta bien a la vida, nosotros siempre miramos un test, que es el test de Apgar, que valora un poco la coloración, la frecuencia cardíaca del bebé, que se puede hacer observándolo perfectamente mientras está piel con la madre. Entonces, siempre que este test de Apgar salga correcto y nosotros veamos que el bebé está bien, no hay que hacerle nada durante estas dos primeras horas. Y ya después se pesará, se le hará la profilaxis, que se les hace a todos los bebés, y se harán las pruebas necesarias. Pero es muy importante que si todo está bien, estas dos primeras horas esté con la madre o con el padre. Envers el contacte, que és una cosa que estàvem també parlant, dèiem que té que haver un contacte des del primer moment. La pregunta és, té que ser solament físic o també és emocional? Es desenvolupen... Ens parlaves del què ens vas dir, l'apego, o què és el que ens vas dir? Una paraula que ara no me'n recordo, però un vincle, no? Sí, que se genera un vínculo, se genera un apego ya desde el embarazo, pero que luego cuando se ven cara a cara, pues es mucho mayor. I també tinc un altre dubte. La pell, aquest contacte pell en pell, té que ser de la mare o pot ser d'un altre familiar? El pare, no sé, l'àvia, el tiet, el germà... Si en el cas en què no es pogués fer per indicació mèdica, per exemple, per la circumstància que fos del part, és complicat, etc., i no es pogués fer amb la mare directament, sí que s'ha vist i està reconegut que el pot fer el pare o, en absència d'un pare, un familiar molt proper, una àvia, o a vegades doncs, bueno, alguna persona que es presti a poder-lo fer i estar al bebé a sobre d'un
un pit sense roba i està acollidet molt millor que estar una cuna, per exemple. Aquest contacte primari o primer esdevé també una producció, a veure, una producció hormonal, anava a dir, un canvi dins del funcionament intern de la dona? És a dir, si no es produeix aquest contacte, aquest canvi o aquest funcionament hormonal no va de la mateixa manera? Bé, el fet de com a mare, quan tens el bebè a sobre, la percepció... hi ha un munt de sensacions, un munt de sentiments que afloren en aquell moment, no? Tot això estimula, doncs, producció hormonal, per exemple, una de les hormones protagonistes és l'oxitocina. L'oxitocina l'estem utilitzant internament, la segreguem pel part perquè fa les contraccions uterines, però alhora també és la hormona de l'amor, és la hormona del vincle, de l'afecte. Aquesta hormona, quan l'estem generant amb el bebè a sobre, ajuda a que la llet pugui impulsar-se per sortir. Val? Aleshores, el fet de que la mare pugui estar tranquil·la, sense estrès, relaxada, fa que la hormona oxitocina flueixi normalment. En canvi, si està en una situació no agradable, estressada, o que l'estan fent proves amunt i avall, s'inhibeix. La hormona oxitocina es frena. I aleshores això també ho hem de tenir en compte a l'hora d'atendre aquella nova vida que està rebent a una altra vida. Això vol dir que el procés es para, tot aquest procés de vinculació. Es pot frenar i després s'haurà de fer l'esforç de revincular. És a dir, si hi ha hagut algun moment en el que hagin d'haver estat separats mare i nadó, malauradament en alguns casos s'ha de passar, però aleshores s'ha de fer tot el treball de tornar a vincular-se posteriorment, o sigui, tornar a aprofitar quan més temps millor, l'estar en pell en pell, el no separar-se les 24 hores, per exemple, el temps d'ingrés en l'hospital, doncs que no estiguin en habitacions separades, com abans n'hi havia les habitacions nido, no? Que n'hi havien tots els bebès en sèrie i les mares a les habitacions dormint, no. Doncs això és el bebè amb la mare, tant de temps com pugui ser, i així es reapeguen, es revinculen. Hi ha un altre aspecte de la lactància materna que m'interessa que puguem desenvolupar o almenys dialogar una mica. És l'exclusivitat. Diem que la lactància té que ser exclusiva. Què volem dir amb això? Doncs volem dir que el bebè no necessita res més a part de la llet de la seva mare fins als 6 mesos de vida. Ni tan sols aigua, ni que sigui estiu i faci molta calor. La llet ja té tots els nutrients que el bebè necessita pel correcte desenvolupament del seu cos, del seu cervell, de tots els seus òrgans. I amb això és l'ideal, és el millor que li podem donar al bebè. A partir dels 6 mesos ja es pot anar complementant l'alimentació del bebè de la llet amb altres aliments perquè ja pot tenir certes necessitats, sobretot del ferro, que amb la llet pot ser que no hi hagi prou. Però fins als 6 mesos el bebè no necessita res més que llet. A veure, com ho pregunto això? La llet és sempre igual? O sigui, el procés, fareu servir una expressió molt industrial, el procés de fabricació, de composició de la llet materna és sempre igual? El procés de fabricació és sempre igual, però la llet no és sempre igual. La llet va canviant conforme el bebè va creixent. Al principi, les primeres gotes de llet es diuen calostre i podríem dir que és un or líquid perquè les propietats que té aquest calostre són espectaculars i amb molt poquet volum, perquè l'estómac del nadó és molt petitet, doncs li dona vida, literalment, no? Aquestes gotetes que beu el nen són tot el que necessita. I conforme el bebè va creixent, després està la llet de transició fins que finalment està la llet que dura més temps. Però fins i tot, si un dia un bebè de 4 mesos està una mica malaltó, la llet també canviarà i s'adaptarà a les necessitats que té el nen, però no només aquest dia. En cada moment que el nen va al pit de la mare, la llet és diferent. No sempre és igual, perquè potser a lo millor té més set i la llet és més líquida, potser té més gana i aleshores és amb més greix, i això va canviant. No sabem exactament com funciona, però segons la succió que fa el nen,
segons el temps que està en un pit, segons si està en un pit o en dos pits, segons la freqüència que demana el nen d'estar al pit, la llet va canviant. M'estàs obrint una porta que em sembla molt interessant, perquè el fet de que la composició de la llet vagi canviant en funció de les necessitats del nen, això implica una vinculació molt més profunda que una fabricació física de llet. D'això en parlarem en un altre programa. Gràcies per la vostra presència avui. Ha estat un plaer poder-vos escoltar i espero que també hagi estat un plaer per totes aquelles persones que ens acompanyen. Gràcies, Sarai, gràcies, Sara, gràcies, Joshua. Us espero un altre programa per seguir esbrinant més aspectes de la lactància materna. I a tots vosaltres, a tots vostès, també gràcies per acompanyar-nos. Us esperem en el proper programa. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.